benvinguts al canal. Avui us ensenyarem a jugar a Goodcraft, un joc de Vladimir Suchý, Ross Arnold, de duració de 80 a 120 minuts, de 1 a 4 jugadors i a partir de 14 anys. Us ensenyarem com preparar la partida i com jugar. Primer de tot prepararem el tauler principal, al mig de la taula, que consta d'aquest tauler amb aquesta roda d'accions. La roda del mig, que seria la serra, amb la seva agulla apuntant cap a baix, on tinguem aquest quadrant i aquest quadrant sense bonificacions. Col·locarem les fitxes d'acció de forma aleatòria en aquest quadrant d'aquí i taparem les bonificacions exteriors amb aquesta fitxa d'aquesta manera. Finalment, llançarem dos daus de cada color i els col·locarem en la reserva. Seguidament prepararem el tauler de tracs de ronda, d'ingressos i de prestigi. Posarem un indicador de cada jugador en cada un dels tracs, tenint en compte que per 4 jugadors és una cara del tauler i per 1, 2, 3 jugadors, que és en aquest cas, correspondria a aquesta cara. Col·locarem l'indicador de ronda en el primer espai. A continuació, prepararem el trac de prestigi amb aquestes fitxes d'aquí. Aquestes fitxes d'aquí en col·locarem dues en aquests espais d'aquí, dels quals n'agafarem dues a l'atzar i col·locarem la cara segons el nombre de jugadors. Tenim les cares per 4 i 2 jugadors o per 3 jugadors. En aquest cas els col·locarem d'aquesta forma. I finalment prepararem els contractes públics, que en col·locarem a sota tants pel nombre de jugadors més 1. En aquest cas en serien 3. Seguidament prepararem el tauler de puntuació. Aquest tauler servirà per anar marcant en aquest trac d'aquí els punts de victòria de cada jugador. Els anirem marcant amb el seu indicador corresponent i a mesura que va guanyant punts de victòria va avançant. També és el tauler dels mercats de tauler, de contractes i d'ajudants. Prepararem la baralla d'ajudants d'una avellana, que serien els de la primera era. Aquí deixarem la baralla i en desplegarem 4. I farem el mateix amb els contractes de primera era, que corresponen amb els que tenen un naviu a l'anvers. Deixarem preparats les baralles de segona era, que corresponen les de contractes de 2 navius i de 2 avellanes, que seran els ajudants de segona era. Per acabar el setup general, deixarem una reserva comuna de navius, fusta, resina, aquestes fitxes, tòquens de serra, llanternes, els daus dels 3 colors i d'eines, que serien aquestes, que en trobem de moltes tipologies diferents. A continuació prepararem el tauler per cada jugador. Cada jugador agafarà el tauler corresponent al seu color. Agafarà 2 peces d'arbre, que les col·locarà a banda, 2 de serra, que també les col·locarà a banda, i una tercera que ja la posarà aquí, disponible des del principi. Les fitxes d'emplenament, que en són 3. La que correspon al valor número 1, aquest d'aquí, la col·locarà disponible en aquest espai. I les altres 2 a banda. També 3 daus d'un color diferent cadascú. Començarem amb un dau de valor 3 del de color verd, de valor 2 del groc i de valor 1 el marró a la seva reserva personal. Li entregarem també 12 navius. Els navius en aquest joc són els diners.
5 cubs de color, dels quals li quedaran 4 a la reserva, i un el col·locarà en el track de màrqueting. També entregarem aquesta fitxa que correspon a aquesta millora. Si estem jugant una partida de 1 a 3 jugadors, a cada jugador li entregarem una llanterna. Si és una partida a 4 jugadors, en comptes d'una, li entregarem 2. Per completar el setup de cada jugador, entregarem 3 cartes d'ajudant, 5 cartes de contractes de primera era i 2 cartes de contractes d'avellana. Aquests contractes són uns contractes especials que ens atorguen beneficis especials. Cada jugador haurà d'escollir de les 5 cartes de contractes 2 contractes, se'ls mirarà bé i escollirà els 2 que cregui convenient. D'aquesta forma completarà la seva mà inicial de contractes, que estarà configurada per els 2 d'avellana i els 2 aquests inicials que haurà escollit. També es mirarà els 3 ajudants i escollirà el que vulgui pagant el seu cos. El col·locarà aquí. Dels 4 contractes escollits, n'escollirà un d'ells, el que vulgui, i el col·locarà aquí, a la columna de contractes. Aquesta columna es aniran col·locant els diferents contractes que els jugadors podran completar al llarg de la partida. Més endavant l'explicarem en detall. Si, per exemple, escull aquest contracte, veieu que té aquest número 1 de prestigi, aquesta icona, ho col·locarà en el lloc de 1 de prestigi, que seria en aquesta fila d'aquí. Com podeu veure, si no hi ha res, seria aquí, i en aquest cas, donant a viu, seria aquí. 2, 3 de prestigi. El torn de cada jugador s'explica en aquí, dels quals aquí defineix els diferents passos a dur a terme. El primer pas és mirar si en el tauler de jugador hi ha algun dau plantat en algun dels testos. En aquest cas, el jugador té un dau de valor 4 plantat. Aquest dau incrementaria a 6. Això vol dir que la planta va creixent. Si, per exemple, tingués un test, aquest test de color groc, i no tingués dau, no passaria res. Creixerien tots els testos amb 2 el valor. En aquest cas, com podem veure, el valor del dau ha arribat al seu màxim, que és el 6. Quan això passa, immediatament aquest dau se'n va aquí, a la reserva. El següent pas és escollir una loseta dintre la roda d'accions. Podem escollir la que ens convingui. Un cop escollida, agafem la loseta i la portem en el següent quadrant en les agulles del rellotge, lliscant-la fins a topar fins al final o fins a la següent loseta. En el cas que tinguem bonificacions, les obtenim immediatament. En aquesta fase d'accions, el jugador pot realitzar l'acció principal i una sèrie d'accions gratuïtes que veurem a continuació amb més detall, al igual que les principals. També es pot realitzar pagant una llanterna, tornant una llanterna a la reserva, es pot prescindir de l'acció principal de la loseta que el jugador ha escollit per realitzar l'acció principal que vulgui. Per exemple, hem escollit aquesta, però pagant una llanterna puc decidir fer aquesta. Un cop realitzades les seves accions, el jugador pot pagar 3 llanternes i realitzar una acció principal extra en aquell torn. Això sí, en aquest cas no escollirà loseta, simplement dirà l'acció que vol fer, la realitzarà sense cobrar cap bonificació. Finalment, realitzarà l'acció de màrqueting, que correspon a aquest tracte aquí. El jugador pot pagar diners per punts. I això només ho pot fer una vegada per torn. També podeu prescindir de l'acció principal i en aquell torn cobrar 3 navius.
Al final del torn s'ha de revisar també el límit de capacitat d'emmagatzemament de daus. Un jugador només pot emmagatzemar d'un torn a un altre 6 daus. Si té més daus que el límit, al final del torn ha de descartar els suficients per quedar-se només amb 6. A continuació explicarem cada una de les accions principals de la roda d'accions. Primer de tot explicarem aquesta d'aquí. Aquesta acció correspon en la compra de daus d'aquesta reserva. Com funciona la compra? El jugador que realitza l'acció pot comprar fins a 2 daus. Els daus valen el nombre de navius pel seu valor. En aquest cas, aquest dau valdria 5, en aquest cas valdria 3, 2, 6, amb un plus afegit segons el color. Si el dau és de color groc, se li ha de sumar 1 en el cost, i si és de color marró, se li ha de sumar 2 en el cost. En aquest exemple seria 5 més 1, perquè és groc. En aquest exemple seria 2 més 0, 2. I en aquest 6 més 2, 8. A continuació tenim la compra de materials, que pot comprar materials de resina, fusta i tòquen de serra. La compra es realitza mirant aquesta banda del tauler, dels quals pot comprar per 2 navius 2 tòquens de serra, per una naviu 2 resines, 3 navius 3 resines, una naviu 2 cubs de fusta i 3 navius 3 cubs de fusta. Les compres que pot realitzar amb aquesta acció el jugador són 2, però han de ser de materials diferents. No pot comprar 2 resines per una naviu i després comprar més resina per 3 navius. La següent acció que explicarem és aquesta. Consisteix en la venda de daus i la compra d'un dau de 6. Aquesta acció pot realitzar les dues o només una d'elles. La venda de daus que pot realitzar el jugador és agafar un dau de la seva reserva personal, imaginem-nos que sigui aquest, i multiplica per 2 el seu valor. En aquest cas, que val 6, obtindria 12 navius. A més, també hem d'incloure els plusos d'aquí. Si és de color marró, se li ha de sumar 2, i si és de color groc, se li ha de sumar 1. Un cop aplicat el doblatge, o sigui, si en aquest cas, per exemple, que és de valor 2, 2 per 2, 4, més l'extra per ser groc, 5. S'ha de tenir en compte en aquesta acció que el dau de 6 que compri el jugador ha de ser d'un color diferent al dau venut. Per exemple, si el jugador ven un dau marró de valor 2, dels quals obtindria 6 monedes, 2 per 2, 4, més el plus per ser marró, 6, el següent dau que compri de 6 ha de ser o groc o verd. No pot comprar un dau marró. La següent acció que explicarem consisteix en l'activació d'ajudants i plantar testos. L'acció permet activar 2 ajudants diferents o activar-ne un i realitzar una acció de plantar. Els ajudants obtenir-se els beneficis que tenen a dalt a la dreta amb aquesta acció d'activació, on veiem l'engranatge. En aquest cas, a l'activar-lo, obtenim una resina. I com realitzar l'acció de plantar? L'acció de plantar s'ha de disposar d'un test disponible i els daus del color corresponent. En aquest moment es pot realitzar una plantació. Per plantar, el dau que ha de venir aquí ha de ser de valor 1 o 2. En aquest cas no ho tenim, però en aquesta acció es permet desfer un dau de valor superior en 2 daus per poder realitzar la plantació. Com podem veure, el 3 l'hem desfet amb un 2 i amb un 1, dels quals hem decidit posar l'1 aquí.
també es podria haver posat el 2, ja que era vàlid. A continuació explicarem l'acció adquirir nous contractes. Aquesta acció correspon a aquesta loseta i ens permet adquirir nous contractes que hi ha disponibles a tauler de puntuació. L'acció ens permet adquirir un contracte, per exemple, podríem adquirir aquest mateix, i va directe, no va a la mà, va directe en la columna de contractes del jugador corresponent. Com podeu veure, aquí hem de veure aquest símbol i veure en quina posició comença. En aquest cas, vindria aquí. L'acció ens permet, pagant 3 navius, aconseguir un segon contracte. Pagaríem 3 navius i obtindríem un segon contracte. Immediatament després d'adquirir el primer, havíem de córrer i posar un de nou. Ara podem agafar, pagant els 3 navius, el segon contracte. Si, per exemple, agafés aquest, com podeu veure, aquest correspon al de 2 punts de prestigi, vindria en aquesta posició. Es corre a la dreta i se'n col·loca un de nou. A continuació explicarem l'acció adquirir nous ajudants. Aquesta acció consisteix en adquirir nous ajudants del mercat que estan disponibles pagant el seu cost. Si no pots pagar el cap dels costs, no pots realitzar l'acció. En aquest cas, per exemple, pagaríem 3 navius per adquirir aquest ajudant. Els nous ajudants, en el tauler personal, han d'anar annexes ortogonalment a un ajudant existent. Per exemple, podríem venir aquí o aquí, en aquest cas. Si el col·loquem aquí, ens donarà una avançada en el track d'ingrés de punts i en aquest una avançada en el track d'ingrés de navius. Aquest benefici d'aquí, un cop col·loquem un ajudant, ens permet activar 4 ajudants que tinguem i en aquest cas ens permet activar-ne 6, que serien tots els ajudants possibles. Un cop obtingut l'ajudant, es corre cap a la dreta i se'n col·loca un de nou. Distingim 4 tipus d'ajudants. Els ajudants que no ens donen cap benefici, els ajudants que ens donen una habilitat passiva durant tota la partida. En aquest exemple, si obtens aquest ajudant, els arbres de color verd, en comptes d'augmentar 2, augmentarien 3. Aquest ajudant realitza una bonificació immediata. A l'adquirir aquest ajudant, obtens una llanterna. I aquests ajudants, que tenen aquest símbol d'aquí, permeten realitzar una acció gratuïta una vegada per torn. En aquest cas, permet vendre 5 materials per 2 de navius cadascun d'ells. I aquesta acció la pot realitzar de forma gratuïta cada torn. Per indicar que això està fet, ho has de fer col·locant un cub a sobre o movent la carta. A continuació explicarem l'acció de millora. Aquesta acció ens permet aconseguir noves millores en el tauler personal. Les millores són nous testos, noves serres, noves fitxes d'emplenament i la fitxa d'unió de daus. Els nous testos, comencem primer pel groc i seguidament amb el marró, un cop l'obtenim, ve acompanyat d'un dau del corresponent color plantat. I a més ens augmentem una vegada el track d'ingressos de punts, que seria aquest aquí. En el cas del marró, també ens ve el dau de 1, de color marró, una avançada també en el track d'ingressos i, a més, ens ofereix una habilitat passiva, que a partir d'aquell moment que obtenim el test de color marró, en el moment de realitzar l'acció de plantar, podrem plantar 2 testos en comptes d'1. A l'adquirir la segona serra, també augmentem una vegada en el track d'ingressos de punts i obtenim una habilitat passiva d'un descompte de 2 per tots els daus de valor 6 que adquirim, tant si els adquirim amb aquesta acció o com amb aquesta. A l'adquirir la tercera serra, augmentem una vegada el track d'ingrés i també augmentem 2 vegades el track de
prestigi. En aquests dos adquirim avançades en els tracks de navius i de punts, i en el d'unió també. S'ha de tenir en compte que no podem adquirir aquesta sense haver adquirit aquesta, no podem adquirir aquesta serra sense haver adquirit aquesta, i no podem adquirir el test marró sense haver adquirit el groc anteriorment. Ara explicarem les accions gratuïtes que cada jugador pot realitzar en el seu torn. Una d'elles, que hem avançat anteriorment, és realitzar una acció d'un ajudant, com per exemple aquest. Aquest ajudant permet realitzar aquesta acció una vegada, que és intercanviar un dels materials que hi ha aquí per un altre de la reserva. Utilitzar una serra. Agafem una de les serres, la girem, la posem en aquest cantó, i en aquest moment podem agafar un dau i separar-lo. Per exemple, aquest 5 marró. Aquest 5 marró podem fer i separar-lo amb un 3 i amb un 2. Sempre han de sortir 2 daus de la divisió. A continuació, aquests 2 daus serrats podem seguir-los tallant. Només aquests 2 pagant aquest material de fitxes de serra. Per exemple, si ara volguéssim tallar aquest 2 seguint tallant a 2 uns, paguem el material de serra i agafem de la reserva un altre de 1. Què més podem fer? Podem utilitzar fitxes d'emplenament. Pagant un cub, podem girar una fitxa, pagar el cub i, en aquest cas, afegir tants valors com indicava la fitxa. La primera fitxa que comencem inicialment permet augmentar el valor d'un dau en 1. En aquesta permet augmentar de 1 a 2 i d'aquesta de 1 a 3 o 4. Per exemple, si utilitzem aquesta, que és la que hem fet abans, podem augmentar aquest dau en 2 i pujar-lo a 3. Una altra acció gratuïta que podem fer és, si tenim aquesta millora, és pagant una resina, podem unir 2 daus. Aquests daus poden ser del mateix color o de diferent color. Si unim 2 daus del mateix color, descartem un i sumem els valors. En aquest cas d'un 4 i un 1 farem un 5. En el cas que volguéssim fer-ho amb 2 daus de colors diferents, per exemple aquests 2, escollim un color. Per exemple, escollim el color verd. Descartem l'altre, sumem els valors 1 i 5 i fem el dau de 6. Si els daus són de colors diferents, com indicava, guanyarem 4 punts al realitzar aquesta acció gratuïta. Una altra acció gratuïta que podem fer és la resolució de contractes. Com podem observar, aquests contractes podríem complir-los ara mateix. Aquest contracte necessita aquests daus i necessita exactament aquests daus d'aquest color. Com podem veure, els tenim, podem resoldre el contracte. Quins beneficis obtenim? Obtenim, en aquest cas, un punt de victòria, un dau de 6, que ens el col·loquem directament a la reserva, i 2 de prestigi. Els contractes, com podrem veure més endavant, poden baixar d'aquesta columna a una altra posició. Això passarà amb cada fase de manteniment. Si això passa, el benefici que obtindrem serà sempre de la posició en què ens trobem, no mai el que indica la carta. En aquest cas, si el resolguéssim ara, obtindríem un punt, el dau de 6, i no 2 de prestigi, sinó 1. Els contractes poden anar baixant. En aquest cas, aquí ens restarà un punt. I si un contracte baixa més enllà, immediatament es descarta el contracte, es perd i el jugador perd 2 de prestigi. La resolució dels contractes d'avellana, els que hem dit que són inicials, sempre ofereixen els mateixos beneficis. 5 punts i 5 navius o la possibilitat de reclamar un contracte públic. En el cas que resolguéssim aquest contracte, que ara ho podríem resoldre, ens permet
reclamar un contracte públic. Aquest seria un exemple de contractes públics que hi hauria disponibles. El jugador podria col·locar un dels seus cubs en un d'aquests contractes, per exemple, aquest mateix. Si al final de la ronda no hi ha cap altre jugador que l'hagi reclamat, aquest contracte se'l quedarà aquest jugador i el puntuarà al final de la partida. Si algun altre jugador aconsegueix també reclamar-lo, en la mateixa ronda, els dos jugadors, en aquest cas el blanc i el groc, o taronja, els puntuaran al final de la partida. En aquest cas també dona un benefici immediat de 3 punts. Una acció gratuïta que podem fer sempre és retirar els daus dels testos. En aquest cas, puc retirar aquest dau d'aquí cap aquí i col·locar-lo a la meva reserva. Durant la partida anirem aconseguint fitxes d'aquestes. Aquestes són fitxes d'eines que col·locarem en l'àtic del nostre taller. Sempre que n'obtinguem una, la col·locarem a la base, en qualsevol un dels 4 llocs disponibles. A continuació, si obtenim una altra, podem col·locar-la a la base i, si és una eina diferent a l'anterior, a l'annexa, obtindrem el benefici. A partir d'ara, quan ja hi ha una base, podríem col·locar eines aquí i hem de seguir una piràmide. Per exemple, si obtenim una més, puc col·locar-la aquí, en aquest exemple, i obtinc aquest benefici i aquest benefici. Si a mesura que anem pujant, podrem arribar aquí dalt, ens permet col·locar una eina aquí, que aquesta eina aquí no és necessari més que estigui aquesta d'aquí. Llavors obtindrem aquest benefici. Els passos a realitzar en la fase d'ingressos estan indicats aquí. Primer de tot, tots els contractes que els jugadors tinguin encara per resoldre en la seva columna baixaran un espai. A continuació, jugadors jugaran un nou contracte de la mà, com per exemple aquest. Seguidament obtindran beneficis segons els seus tracks d'ingressos, dels quals el jugador blanc obtindria 6 punts, el taronja obtindria 3 punts, el taronja obtindria 4 navius i el blanc obtindria 2 navius. A continuació, totes les fitxes d'acció gratuïta s'aixequen. En aquest cas d'aquest jugador s'aixecarien totes aquestes per estar disponibles novament i es retiren del mercat d'ajudants i de contractes les dues últimes cartes de més a la dreta, es corren les següents i es reposen de noves. Si ens trobem al final de la ronda 8 per passar a la 9 i hem de fer aquesta fase d'ingressos, es realitzarà el canvi d'era. En aquest moment retirarem totes les cartes d'era 1 d'ajudants i de contractes i procedirem a afegir les noves cartes de contractes de l'era 2 i els ajudants d'era 2. Desplegant 4 de cada un d'ells. Analitzant els tracks d'ingressos i prestigi, quan un jugador creua aquest benefici, se l'emporta immediatament. En aquest cas, seria una eina a la seva elecció d'aquestes. El benefici el pot tornar a cobrar si amb l'altre drac torna a creuar. El mateix passaria aquí, que serien 3 punts de victòria. En el cas que un jugador arribi al final, pot seguir avançant, agafant un cub de la seva reserva i seguint i anar sumant el conjunt dels dos cubs.
Al track de prestigi tenim aquestes losetes que hem preparat al setup, que consisteixen en que el primer jugador que arriba s'emporta el benefici. En les losetes de 4 i 2 jugadors, el primer jugador dels dos que arriba s'emporta el benefici del mig. En una partida a 4 jugadors, el primer jugador que arriba s'emporta el de dalt, el segon i el tercer, i el quart no s'emporta res. En una partida a 3 jugadors, el primer jugador s'emporta això, el segon això i el tercer res. Si un jugador arriba aquí s'emporta 2 punts de victòria immediatament, i si ha arribat al final i té més avançades, anirà cobrant 2 punts cada vegada. Quan el marcador de ronda passi de la 14a ronda al final, es desencadenarà el final de partida i es realitzaran les puntuacions finals. Primer de tot es farà una última cobrada d'ingressos on el jugador taronja, en aquest cas, cobraria 6 punts i 4 navius. El blanc 3 navius i 3 punts. Primer de tot es puntuaran els contractes públics. Els contractes públics són els que ha aconseguit reclamar durant la partida el jugador. En aquest cas, aquest jugador ha aconseguit reclamar aquest, que li dona 2 punts per cada material que tingui al final de partida, a la seva reserva, que són 2 per 3, 6 punts. Un cop puntuats els contractes públics, es comptaran tots els navius, tots els daus i tots els materials que li quedin al final de la partida, i se sumaran tots els valors, o sigui 3 més 7 serien 10, més 15, i es dividirien entre 10 i el resultat serien punts. En aquest cas seria un punt. I per últim, els contractes que tingui disponibles passen a baix de tot i en forma de penalització. En aquest cas, com que hi havia un contracte disponible que no havia resolt, el jugador taronja perd 2 punts de prestigi. Un cop fet això, es miren tots els contractes resolts per al jugador, en aquest cas, en aquest exemple són 5, i es multiplica per el marcador de prestigi que hagi arribat, en aquest cas 3. Per tant, 3 per 5, 15 punts, que s'emporta de final de partida. Doncs això seria Goodcraft. Espero que us hagi agradat el vídeo i fins la pròxima!